Hola, em dic David, sóc assessor immobiliari i treballo a Marès Mallar. Acabo de fer amb els meus companys el Pic del Sui i el Montseny i des d'aquí dalt us vull explicar el que és la meva feina, la feina que faig per vendre la teva propietat i les similituds amb la meva professió. Pujar fins aquí dalt és un repte, és una il·lusió, un objectiu, igual que és vendre la teva llar. Per arribar al cim t'has de preparar, entrenar, has de pedalar fort, t'has de mentalitzar. I això mateix faig per vendre la teva propietat, preparar-me constantment, conèixer el mercat, organitzar-me, marcar objectius i sobretot treballar fort i metòdicament. M'agrada molt el meu esport i la meva professió. Lluitar fort per aconseguir els meus reptes, els teus, els nostres.